La ruta no, jo m'he quedat a fora, per això ens hem de comunicar-ho, Pues lo per primer, això al final s'ha la teva filla, quan pogut està? treballar, no sé què feia, Això és el i més mira, difícil, entre això de dies és que no hi ha res. O no, és que cada dia o no hi ha lloc. I dic, altres dies, altres els quarts de la nit. Yo voy matar aquí en el tren. Sí, no, no fer nada. La vostra experiència, la vostra implicació, sou la història dels 40 anys de Fira i la llavor del futur que ha d'arribar. Està molt bé.